La Guerra del Peloponès va ser un conflicte militar de l'antiga Grècia que va enfrontar a la Lliga de Delos, conduïda per Atenes, amb la Lliga del Peloponès, conduïda per Esparta. Desig d'Esparta de frenar l'expansionisme i abús de poder d'Atenes. Oposició entre els sistemes polítics d'Atenes i Esparta. Conflicte entre Atenes i els seus dos rivals comercials, Corinto i Megara, aliats amb Esparta. A l'Hèlade, les polis gregues es van enfrontar aliant-se amb Atenes o Esparta. La guerra es va estendre fins a Àsia Menor i Magna Grècia. La primera fase és la Guerra Arquidàmica i va des de 431 a.C. fins 421 a.C. El període termina amb la Pau de Nícies. El segon període, la Guerra Siciliana, va des de 415 a.C. fins 413 a.C. I el tercer període, la Guerra de Decèlia, va des de 413 a.C. fins 404 a.C. i termina amb l'assedi i la capitulació d'Atenes. Assetjada pel mar i terra, al començament de l'any 404 a.C., Atenes va capitular finalitzant 27 anys d'una terrible guerra que va enfrontar a tothom grec. Corintis i tebans van ser els més hostils, demanant la destrucció d'Atenes, encara que els espartans van preferir una Atenes vençuda i desarmada, integrada en la Confederació del Peloponès, a lo millor més que per el respecte del seu rival. Diferències entre Atenes i Esparta. Atenes fomenta la llibertat individual, el desenvolupament de la cultura i la sal. La seva societat era democràtica. Esparta. No hi ha llibertat individual, no es fomenta la cultura ni les arts. La seva societat era militar, aleshores aristocràcia militar. Condicions per la rendició d'Atenes. Demolició dels llargs murs. Dissolució de la Lliga de Delos. Lliurament de la flota d'Atenes. Instauració d'un govern oligarca filoespartà, després anomenat els 30 tirans. Conseqüències generals. Hegemonia d'Esparta en Grècia. Aprofitament persa per a enfrontar les polis gregues. Aparició d'una nova potència, Tebes. Inestabilitat grega. Filip II aprofita i conquista Grècia. Després de que Filip II de Macedònia morira, el seu fill Alexandre el Gran el va succeir i va continuar conquistant fins a arribar a l'Índia. Totes les ciutats fundades per Alexandre s'anomenaven Alexandries.